6, 7 i 8. Creuem, pas taló, esquerra, creuem, pas taló, baixem mitja volta, creuem, 2, 3, creuem, 2, rotant, roc, i xatxes volta, xatxa, xa, xatxa, mitja, amb l'esquerra ara, creuem, 2, 3, creuem, 2 estons, esquerra i dreta, i punta, obrim, pas esquerra i d'esquerra, punta, lloc, pas, pigeon movement, obrim, 2, 3, 4, enrere, diagonal, i mitja volta, repetim el punta, lloc, pas, arrossego, esquerra, punta, lloc, pas, 4 temps de pigeon movement, 2, 3, 4, enrere, i ara un quart, 6, 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20, 21 i 22, 23 i 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 7 i 8. Creuem, pas, taló, baixem, creuem, pas, taló, baixem, mitja volta i creuem, 2, 3, creuem, 2, 3 amb el roc, xatxes mitges, xa-xa-xa, xa-xa-xa, xatxa amb l'esquerra, creuem, 2, 3 i creuem, 2, 2 estoms, esquerra i dret, punta lloc, pas arrossego, punta lloc, pas slide, obrim, 2, 3, 4, enrere, mitja volta, repetim puntes, punta lloc, pas arrossego, punta lloc, pas arrossego, obrim, 2, 3, 4, enrere, i un quart, 6, 7 i 8, creuem, pas taló, baixem, creuem, pas taló, baixem, dreta, mitja i creuem, 2, 3, és que creuem, 2, 3 amb el roc, xatxes mitges, xatxa, i mitja amb l'esquerra, creuem, 2, 3, creuem, 2, 3, stomp, stomp, punt de dreta, lloc, pas, slide, punt d'esquerra, lloc, pas, slide, pitja, boom, en 2, 3, 4, enrere, mitja, repetim, punta, lloc, pas, slide, punta, lloc, pas, slide, obrim, 1, 2, 3, 4, enrere, i un quart, d'acord? És la quarta paret, 32 temps, 5, 6, 7 i 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, restart, d'acord? Comença a cantar la noia, fins ara han cantat els nois, d'acord? L'Ei Antebellum són 3, estan cantant els nois. Quan entra la noia és el restart de la quarta paret, després dels 32 temps, i anem a començar el ball. Aquí seria cinquena tongada. Hem fet 4, cinquena tongada. Des del principi, 5, 6, 7 i 8. Creuem, pas, taló, baixem, creuem, pas, taló, baixem, mitja volta. Creuem, 2, 3, creuem, 2, 3, up, step, xa-xa, xa-xa, xa-xa amb l'esquerra, creuem, 2, 3, creuem, 2, 3, strong, punta lloc, pas arrossego, punta lloc, pas arrossego, obrim, 2, 3, 4, enrere i mitja, punta lloc, pas slide, punta lloc, pas slide, obrim, 2, 3, 4, enrere i un quart, 6, 7 i 8, creuem, pas taló, baixem, creuem, pas taló, baixem, mitja, creuem, 2, 3, creuem, 2, 3 i roc, xatxa, mitja, xatxa, mitja, xatxa amb l'esquerra, creuem, 2, 3, creuem, 2, 3, m'estom, punta, lloc, pas, slide, esquerra, lloc, pas, slide, obrim, 2, 3, 4, enrere i mitja, punta, lloc, pas, slide, punta, lloc, pas, slide, obrim, 2, 3, 4, enrere i un quart, acabem, setena vegada, que aquí hi ha un bridge, 7, 8, punta davant, pas enrere, l'esquerra enrere, pas, lock, pas, punta enrere, pas davant amb l'esquerra, pas, lock, pas, i aquí amb la dreta comencem el vodevil, creuem, pas, taló, baixem, punta enrere, deixo el pes, amb l'esquerra, pas, lock, pas,
I ara amb la dreta enrere, punta enrere, pas davant, i amb l'esquerra davant, pas, lo, pas. Això seria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 temps que afegim. Darrere, pas, lot, pas, darrere, davant, pas, comencem!